Honorable conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, vicepresidents i secretaris generals de l'Institut, presidents de les seccions de l'Institut i de les societats filials, presidents de les acadèmies catalanes, balears i valencianes, rectors de les universitats, membres de l'Institut, autoritats, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Inaugurem avui el curs acadèmic 2017-2018, el que farà 111 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana de tots els països de llengua i cultura catalanes. L'equip de govern de l'Institut inaugura també el període de 4 anys que tenim davant nostre, puix que des del 1 de setembre d'enguany hem pres el relleu de l'equip anterior, que també vaig tenir l'honor de presidir. I estem molt il·lusionats per poder emanar a bon port les activitats que ens caracteritzen i dins de les possibilitats materials i humanes, ampliar-ne l'abast i la importància al llarg d'aquest curs i dels següents. M'hauran de permetre que, tot just començar, faci un esment breu, però sentit, de la situació política actual. L'Institut no pot restar indiferent davant dels esdeveniments que Catalunya està vivint les darreres setmanes. L'Institut, que ha aprovat i ha fet públics en els darrers anys diferents manifestos sobre els drets del poble català, a favor del dret de decidir del poble català, en defensa dels polítics i de les institucions catalanes, que forma part del Pacte pel Dret a Decidir i del Pacte pel Referèndum i que ha subscrit les declaracions que aquests pactes han emès a propòsit dels diversos impediments que el Poder Judicial o el Govern espanyol han interposat a fi d'impedir l'exercici d'aquest dret sense traves, l'Institut, dic, ha impulsat així mateix en els darrers anys, sol o en col·laboració amb altres entitats culturals, seminaris i estudis per aportar idees des de l'acadèmia sobre com haurien de ser la cultura, la recerca, l'ensenyament, l'economia, la llengua, la societat, la política, etc., en la Catalunya del futur. Aquests documents s'han publicat el darrer i el mes passat i han estat recollits al web de l'Institut. Aquest és el vessant de país de l'Institut, que conviu sense problemes amb el vessant científic i d'estudi i que el caracteritza des de fa més d'un segle. Continuarem explorant els diferents aspectes socials, culturals i polítics que poden ser d'interès per al futur del país i oferint els resultats de les nostres recerques a la societat catalana perquè en faci l'ús que cregui convenient. Però l'Institut ha vist estupefacte com un seguit d'actuacions que són el resultat d'aplicar de manera coherent uns programes sancionats positivament pels electors catalans les passades eleccions, són obstaculitzades, perseguides i castigades per vies judicials i policials, i no polítiques, la qual cosa posa en perill els recursos i el funcionament mateix de la Generalitat de Catalunya, així com la integritat i el patrimoni d'alguns dels nostres servidors públics. Des d'aquí vull reiterar el nostre suport al Govern de la Generalitat de Catalunya i especialment al president Puigdemont i al vicepresident Junqueras i al Parlament de Catalunya i a totes les institucions del nostre país que malden per preservar la llibertat del nostre poble. L'Institut rebutja la darrera d'aquestes actuacions judicials, l'empresonament de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Entenem que l'actuació de la jutgessa és força esbiaixada i dirigida. L'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural porten anys organitzant activitats ciutadanes amb centenars de milers de persones que s'han manifestat cívicament sense cap incident i no s'entén que se'ls acusi de sediciosos. Per això agraeixo doblement al conseller Puig la seva presència avui aquí. Com vostès saben, l'Institut és l'Acadèmia de la Llengua Catalana i amb el Departament de Cultura tenim, de fa temps, llaços estrets de col·laboració no solament en projectes i activitats lingüístiques, sinó també en molts d'altres que cauen dins del bànol del patrimoni de la cultura, la nostra i l'universal. I confio que aquests llaços no només es mantindran, sinó que s'ampliaran. L'acte d'obertura del curs acadèmic inclou la presentació de la memòria del curs anterior a càrrec de la Secretaria General, el lliurament d'insígnies als nous membres, la lliçó inaugural dictada per un dels darrers membres que s'ha incorporat a l'Institut, unes paraules del president i el Parlament de la personalitat convidada a l'acte. Avui condensarem al màxim aquest acte per acabar abans del que era previst i deixar temps a qui vulgui acudir a la manifestació convocada en protesta pels empresonaments del president d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana. Per això, el secretari general no llegirà l'extret de la memòria del curs 2016-2017 que vostès tenen als seients i poden consultar. Tampoc es farà l'actuació musical prevista ni oferirem la copa de cava constitucionària. I el meu discurs serà molt breu, mentre que demano al senyor Quetglas i al conseller Puig que emprin el temps que creguin convenient en els seus parlaments.
Si és palès que ens trobem en una època d'incerteses, també ho és que l'Institut d'Estudis Catalans es fonamenta en una certesa ben diàfana. La raó de ser de les seves seccions i dels seus membres, de les seves societats filials i dels seus socis, és la recerca, l'estudi i la divulgació de pràcticament totes les ciències i les humanitats, en especial en allò que afecta els Països Catalans, el que hem anomenat catalanística. Això ho ha fet l'Institut des de la seva fundació per Enric Prat de la Riba el 1907, tant en les èpoques de bonança com en la clandestinitat i gràcies al mecenatge i a la complicitat de molts patriotes en les èpoques de negra nit per al país i per a la nostra cultura. Els convido a reflexionar un moment sobre aquest fet que hem sentit tantes vegades, però al qual potser no hem prestat prou atenció, per repetit. A la Catalunya de la postguerra, la recerca que es podia fer s'havia de fer d'amagat si era en català. Precisament, durant molts anys, l'Institut fou hostatjat a la seu que Òmnium Cultural tenia al Palau del Mases, del carrer Montcada de Barcelona, i és de justícia agrair-ho una vegada més. Enguany s'han complert 75 anys de la represa, el 1942, de les activitats de l'Institut, en les condicions que es poden imaginar, i que fins tres llargues dècades després hagueren de fer-se en la clandestinitat i amb una terrible penúria de mitjans. Encara que aquells anys foscos són cosa del passat, no tinc cap dubte que, si cal, sabrem superar, com ho feren els nostres predecessors en les tasques de l'Institut, les dificultats per al normal desenvolupament de les nostres activitats acadèmiques, que es puguin derivar de la situació política actual, com hem fet recentment en ocasió de la crisi financera que ara sembla superada. Obviaré ara el gruix del meu discurs sobre què farem en aquest curs i els següents, però aquest discurs el penjarem al web de l'Institut i els convido a consultar-lo allà si volen. Però sí que vull fer avui aquí una declaració solemne. Sigui quin sigui el futur polític del país, l'Institut d'Estudis Catalans continuarà fent les activitats que l'han caracteritzat des de la seva creació. La recerca i l'estudi del patrimoni natural, històric i cultural del país. Això ho podrem fer amb l'esforç de tothom, membres de l'Institut i socis de les nostres societats filials i del personal de la casa, sense la feina experta i abnegada de la qual les múltiples activitats de l'Institut de les societats filials no es podrien dur a terme. Per acabar, perquè ja he dit que faria un discurs breu, tres reflexions. Les dues primeres sobre el futur immediat i l'altra sobre el futur immediat de l'Institut. Pel que fa als propers mesos, aquest és el primer any de presidència de l'equip de govern actual que hem assumit la responsabilitat de poder dirigir l'Institut, però tots quatre som ben conscients que som primi inter pares, volem fer moltes coses, però les volem fer amb la col·laboració de tots els membres de l'Institut i amb l'aprovació del ple, que és el veritable òrgan de govern de l'IEC. Ens centrarem especialment, però no únicament, en el redreç que estem donant a la recerca, així com en una més gran implicació en les activitats de les dues federacions internacionals d'acadèmies a les quals l'Institut pertany, la UAI i la LEA. Pel que fa al futur a més llarg termini, em vull referir a la funció de l'Institut d'Estudis Catalans en una Catalunya independent o sobirana. L'autoritat lingüística de l'IEC s'estén per tota la catalanofonia i tenim membres numeraris i emèrits de tots els territoris, així com membres corresponents de tot el món. La funció de l'IEC com a Acadèmia de la Llengua no ha de canviar. Tampoc no es veuria afectada l'activitat de recerca i d'estudi, ni la pertinença a l'IEC de membres dels diferents territoris. Dit d'una altra manera, l'Institut que va néixer el 1907 abans de l'establiment de la Mancomunitat i que ha viscut èpoques esponeroses i d'altres eixorques, encara amb il·lusió el futur de llibertat que s'albira per a Catalunya, segur que la seva activitat continuarà sent necessària per al país i per a la ciència en general. Senyores i senyors, ni la conjuntura econòmica desfavorable ni els nous anhels de llibertat política que ens arriben de la societat catalana han de destorbar les activitats fonamentals de l'Institut, que són la recerca i l'estudi, la creació i la integració del coneixement col·lectiu, les trobades científiques, les publicacions i els projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. Pel que fa a la tercera de les reflexions que els esmentava, ens agradarà dur a terme aquestes activitats en companyia de les universitats, de les acadèmies, dels centres de recerca, de les entitats culturals que ens hi vulguin acompanyar, amb els quals hem trobat en el passat i trobarem en el futur immediat espais comuns de col·laboració. Estimats col·legues, senyores i senyors, us agraeixo l'assistència i que m'hàgiu escoltat amb tanta atenció. Gràcies.
discurs reglamentari d'enguany, que versarà sobre la literatura furtiva, serà impartit per l'il·lustríssim senyor Pere Quetglas i Nicolau, que és catedràtic de Filologia Llatina a la Universitat de Barcelona, on fundà el grup de lingüística llatina, del qual és director, i que és membre de l'Associació Filològica de l'Institut. En acabar l'acte es distribuirà la publicació corresponent. Demano al senyor Pere Quetglas que ens dicti la lliçó inaugural. Endavant. Honorable senyor conseller, il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssims membres d'aquesta corporació, autoritats acadèmiques i civils, companyes, companys, senyores i senyors. Catalunya, durant l'alta edat mitjana, va ser una zona marginal i perifèrica, si ho considerem des del punt de vista polític i de poder, i una àrea lateral o aïllada, si ho considerem des del punt de vista lingüístic, tot seguint la denominació encunyada per Matteo Bartoli, el fundador de la neolingüística. Aquesta marginalitat es donava respecte a la península ibèrica, fos quin fos el poder hegemònic vigent en cada moment, i també respecte al poder carolingi i de les dinasties que els succeïren a l'altra banda dels Pirineus. Per als musulmans era un territori poc productiu, d'on només de tant en tant es podia treure algun profit mitjançant ràtzies i captura de presoners. Si fem excepció de les valls dels rius, especialment la de l'Ebre, que hem de recordar, però, que aleshores estava molt lluny de figurar en els plans expansionistes dels comtes. Per als carolingis no era altra cosa que una falca de defensa, la marca hispànica, una zona militaritzada amb elements autòctons que servia d'escut i protecció davant els atacs provinents del sud. Aquesta realitat de dependència dels comtats catalans, ultra les conseqüències polítiques pròpies, es fa molt palesa en l'abundantíssima documentació conservada que té com a norma datar els actes jurídics segons el regnat dels reis francs. Així mateix, en l'àmbit lingüístic, la lateralitat o isolament confereix també característiques pròpies en la mesura que en un mateix territori i en una mateixa realitat acaben coexistint trets opositius de doble sentit. Tot això és molt interessant, però haurem de deixar en mans de gent més coneixedora i entenimentada. Ara i aquí el limitaré a parlar-vos dels aspectes literaris i culturals. En el pla cultural, la marginalitat es manifesta, entre altres coses, en el fet que les institucions docents i culturals del país, bisbats i monestirs, disposen d'uns fons manuscrits que, sense ser menyspreables, estan molt per sota del que ofereixen altres centres europeus similars. La diferència és substancial. En consonància amb tot això, la literatura que es produeix en aquest entorn pateix les mateixes limitacions. És veritat que hi ha àmbits com el jurídic en què són capdavanters i amb escreix. El test dels usatges o les aportacions del jutge Bonsom ja en el segle X ens eximeixen per la seva vàlua intrínseca d'insistir-hi més. Ara bé, tot i que de vegades ens veiem abocats a considerar obres com aquestes des del punt de vista de l'estil i de la capacitat lingüística dels seus redactors, no ens podem creure que això sigui autèntica literatura. Fins a arribar al segle XII, que és quan veuen la llum els gesta comitum, la literatura del nostre territori, en qualsevol de les dues branques en què podem segmentar la història i poesia, està molt per sota del que porten altres territoris. Si fem un repàs segle a segle, sense entrar massa en detalls, el resultat no és gaire il·lusionant. Res de semblant, per exemple, no tenim dins del segle IX el poema en honor de Lluís el Pietós, escrit per Arnold el Negre, per fer-se perdonar no se sap què, seguint la tradició de l'Estristia i Pontica d'Ovidi, i que ens toca de ben a prop, ja que en el llibre primer dedica uns 600 versos a la descripció del setge i presa de Barcelona de l'any 801. Tampoc res a l'altura de la Vita Caroli Magni de Guinart, ni cap enciclopedista de la categoria de Raben Maur. Perquè fa el segle X, ja ens agradaria tenir una autora com Roswitha de Gandersheim,
capaç d'elaborar drames geogràfics d'inspiració terenciana, o un historiador que el diu Prant de Cremona, qui ultrahistorià la seva època, deixa constància de la seva visita a la cort de Constantinople. I si passem al segle XI, ja no sabem on mirar, perquè mirem on mirem, tot ens aclapara. El Roald Dieppe, un poema d'aventures cavalleresques, el Versus Eporedienses, o l'historiador Sigebert de Jambu, autor d'un cronicon, que està a anys llum dels nostres, en són alguns dels exemples ben il·lustratius. Deixem de banda la història i centrem-nos en la poesia. És cert que tenim el cançonet de Ripoll. Estem situats al segle XII. Que és una obra mestra, que ja per ella mateixa val tot un imperi, i en podem i n'hem d'estar molt contents i orgullosos. Però aquí cal fer una petició de principi i prescindir del seu possible origen ultrapirinenc, ja que la temàtica se diu més en la realitat dels Carmina Burana que no pas en la de la poesia que es feia a casa nostra, tot i que tampoc cal descartar-ho del tot. Amb el cançoner començarem el nostre periple per la literatura furtiva, perquè hem d'admetre que no deixa de ser ben curiós que una obra tan important hagi estat tan amagada i tan a punt de desaparèixer per sempre més. I tant és així que, en el seu cas, més que parlar de literatura furtiva, haurien de parlar de literatura miraculosa. Ni Villanueva, ni Torres Amat, ni Bern, ni tampoc Bofarull no el varen saber trobar i tampoc no la varen voler trobar fins que el manuscrit 74 de Ripoll caigué en mans d'un il·lustre predecessor nostre, Lluís Nicolau d'Albert, qui la va descobrir emmascarada enmig de les glosses i obres gramaticals que servien de suport als monjos del monestir i que es recollien en aquest manuscrit 74, intitulat Liber Glossarum et Timologiarum. Des de la distància li hem d'agrair al copista del manuscrit, en sigui o no el veritable autor, el seu afany per amagar el text donant-li forma de prosa, dissimulant per inversió els títols de les composicions i aprofitant unes pàgines que havien quedat en blanc per la mala qualitat del pergamí. Segurament gràcies a aquesta precaució i astúcia, el text no va quedar exposat abans d'hora a ulls inquisidors que l'haurien tard o d'hora fet desaparèixer, especialment si tenim en compte la temàtica una mica pujada del to d'aquestes composicions. Ara bé, que la temàtica fos aquesta o una altra de ben ortodoxa, no hauria servit de res si l'any 1835 el manuscrit 74 de Ripoll hagués estat a Ripoll, que és on hauria d'haver estat. Em permetran que m'estengui un poc en aquesta història, perquè em sembla prou representativa de com van les coses en el món del patrimoni i de com n'és d'important la casualitat, però també la morrieria d'alguns personatges. Després de les guerres napoleòniques i de la restauració de la monarquia borbònica en la figura de Ferran VII, l'any 1820 es produïa el pronunciament del general Rafael del Riego en favor de la Constitució de 1812, cosa que va donar pas al trienni liberal de 1820 a 1823. Entre les mesures que es prengueren en aquest curt període de temps figuraven les confiscacions i la venda de determinades possessions eclesiàstiques. És el procés conegut com a primera desamortització. Entre les propietats afectades hi havia el monestir de Ripoll, que va ser suprimit, i com a conseqüència d'una real ordre del 20 de novembre 1822, es va ordenar el trasllat del seu fons a Barcelona a l'Arxiu General de la Corona d'Aragó. La sort i la casualitat feren que a càrrec d'aquest arxiu hi hagués un bibliotecari murri i experimentat, Pròsper de Bofarull, que degué pensar, en definitiva, que els manuscrits estarien millor en el seu arxiu que no pas en el seu lloc d'origen. I els fets acabaren donant-li la raó. Un cop acabat el trienni liberal en la intervenció dels 100.000 fills de Sant Lluís, es restaura l'absolutisme i es procedeix a deixar les coses tal com estaven abans. Així doncs, un altre reial ordre de 28 d'abril de 1824 manava retornar els arxius del monestir suprimits durant el període liberal i això implicava també el fons de Ripoll.
però Bofarull es va fer el distret i arribar a una mena de compromís amb els monjos amb l'excusa que estava redactant un catàleg del material que li havia arribat i que, a més, volia relligar els còdits. Així, va aconseguir que els monjos de Ripoll deixessin els manuscrits dipositats al monestir de Sant Pau del Camp de Barcelona mentre ell acabava la seva tasca. En tot, i com a prova de bona voluntat, els va lliurar uns quants còdits ja relligats. Val a dir, però, que Bofarull no tingué gaire pressa a l'hora de llestir la feina compromesa, de manera que l'any 1935 encara no havia retornat la resta del manuscrit. Va ser una sort, perquè aquell any, a conseqüència del procés desamortitzador de Mendizábal, el monestir de Ripoll va ser assaltat i el seu arxiu cremat. És clar que Bofarull tampoc no es va poder quedar de mans plegades, sinó que va haver de córrer cap a Sant Pau del Camp, que també es trobava en perill, i rescatar els manuscrits allà dipositats i tornar-los a guardar a l'arxiu de la Corona d'Aragó. Tots els manuscrits que Bofarull havia retornat a Ripoll el 1824 van desaparèixer. Per sort, el manuscrit 74 s'havia quedat a Barcelona. Potser no sabrem mai si perquè encara no estava relligat o perquè Bofarull així ho va fer creure. Hi ha un altre tipus de literatura furtiva. No la que es fa amb la voluntat de ser amagada per perillosa o nociva, que seria el cas del cançoner, sinó una literatura que s'inclou allà on hom no l'esperaria, amb la voluntat de ressaltar i donar prestigi a un document, o qui sap, simplement per esbravar les ànsies artístiques d'un escrivà. En qualsevol cas, però, amb una voluntat literària que es fa palesa en la selecció acurada del lèxic i en les referències directes o indirectes a la literatura clàssica. Vegem-ne un cas. Hi ha una oposició molt radical entre poesia i documentació jurídica i comercial. Són coses que no consonen, però en el món actual no cal sorprendre's de res. I de gent arreuixada i peculiar n'hi ha i n'hi ha hagut sempre. N'hi ha i n'hi haurà sempre. Ara bé, no fa gaires anys, el 2011, van tenir notícies que el jutge Álvaro Gaspar Pardo de Andrade va haver d'afrontar una investigació de la Comissió Disciplinària del Consell General del Poder Judicial per haver redactat una sentència en vers. El Consell General va decidir en darrera instància arxivar la causa, tot i no compartir la forma en què estava redactada la sentència. No era la primera vegada que aquest jutge poeta recorria la poesia a l'hora de redactar una sentència, ja que l'any 1999 n'havia redactat una altra en un cas de divorci, tot emprant els termes següents. És en castellà. Procede a ceder a la separación que imploran tanto el señor Triana, al que no le da la gana de soportar la tensión, como la señora Sarmiento, que no sufriendo escarmiento, tras su primer tropezón, persiste en el mismo tono y aduciendo el abandono, suplica solución. Sembla que en aquest cas hi va haver una sanció econòmica pel jutge, qui, d'altra banda, no s'estava de defensar públicament la seva dèria poètica, adduint que si el fallo es bello además de justo, el derecho sale ganando. Sobre la justícia de la sentència no m'hi pronunciaré, però em permetreu, si més no, que expressi els meus dubtes sobre la bellesa poètica d'aquests rodolins, encara que siguin habituals en moltes de les nostres celebracions. Però ja se sap, com diu la màxima llatina, de gustibus non est disputandum. Si aquest episodi de febre poètica es produïa a final del segle XX, tampoc no ens hauria d'estranyar que a l'alta edat mitjana hi hagués també jutges poetes. I així és, en efecte. Tot i que sovint trobem menys del que ens agradaria trobar, o bé allò que trobem ens fa menys gràcia del que voldríem. Aquí tenim un protagonista
prou conegut i famós. El comte bisbe Miró Bonfill, oncle de l'abat i bisbe Oliva, que va ser comte de Besalú i bisbe de Girona. El peculiar estil de Miró Bonfill ja va treure l'atenció de Lluís Nicolau d'Albert en el seu estudi sobre la literatura llatina altomedieval de Catalunya, on posa de relleu el seu peculiar estil basat en la utilització d'un lèxic rebuscat i farcit d'hel·lenismes. I posteriorment, tant Josep Maria Salrach com Mitchell Zimmermann van establir els trets que caracteritzaven l'estil preciosista del nostre personatge. Però va ser, ara ja fa anys, en Scarry Mundó, qui va detectar que enmig d'alguns dels escrits en prosa de Miró Bonfill hi havia mascarats hexàmetres i dístics elegíacs. El fenomen apareixia de manera especial en la redacció de diverses actes de consagració o dedicació d'esglésies. La troballa va fer fortuna i Miró Bonfill va anar fent-se un lloc dins el cànon de la poesia llatina al medieval. Mirarem d'exemplificar-ho en el cas de l'acte de consagració de l'església de Cuixà de l'any 974 o 975. El text, escrit en prosa, no cal dir-ho, i en escriptura seguida, no facilita la identificació dels versos, però hi són, i Mundó els va saber trobar. Doncs bé, en aquestes poques línies hi ha fins a tres hexàmetres perfectament construïts i que han marcat en negretes per fer-los resaltar. Pensava que tindrien el test, però no el tenen. Que algú a casa nostra, a final del segle X, pugui fer versos com aquests, no és cap ximpleria. I, per tant, la valoració que feien de Miró Bonfill com a destacat poeta era ben justa. Però, per desgràcia seva i nostra, no vivim el segle XIX, sinó el segle XXI, quan el món de les humanitats digitals en què ens movem ha dotat la filologia d'unes eines potentíssimes que mai no hauríem pogut somiar. Abans, detectar els antecedents i la influència posterior d'una obra o d'un autor passava indefectiblement per un coneixement gairebé memorístic dels textos, cosa que no estava pas a l'abast de tothom. Ara, en canvi, tenim la possibilitat d'aprofundir molt més en el camp de l'Schoolen i Forleben, i això ens dona moltes satisfaccions, però també disgusts. I el disgust en aquest cas és que quan hom es posa a recercar seguint les petjades del que succeeix amb altres autors, el que troba no li acaba d'agradar. Perquè aquests tres versos són en realitat adaptacions, potser manlleus, del Deactivus Apostolorum, una traducció en hexàmetres molt divulgada durant l'edat mitjana del fet dels apòstols que havia compost en el segle VI a Arator, sociodiàctica de l'Església de Roma. La comparació que es pot veure a la publicació es dispensa de qualsevol comentari addicional. I no és l'únic exemple d'inspiració del nostre poeta, ja que en altres obres com l'acte de confirmació de Sant Pere de Besalú també ha apoat en els escrits d'altres poetes com Venanci Fortunat, Eugeni de Toledo i Paulí d'Aquileia. Tot plegat ens condueix a una curiosa situació d'anada i tornada. Primer, tenir la satisfacció de trobar poesia amagada on no s'espera, però en segon lloc tenim el desencís que la poesia no és de qui pensàvem. De manera que ens veiem abocats a considerar que Miró Bonfill pot ser tenir habilitats i coneixements poètics, especialment de tipus centenari, però encara està per demostrar que fos un veritable poeta. Arribada l'hora de claure aquest plany, que és més llarg, i per contrarrestar la migradesa de la somada, m'agradaria introduir una mica d'optimisme que acaba en pessimisme. Pensem que tot plegat hauria pogut ser molt pitjor. Tot el que tenim, que ja deim que no és gaire, s'hauria pogut cremar, o hauria pogut desaparèixer en una inundació, o en una ràtzia, o en un bombardeig. De tot hi ha hagut. De manera que encara podem felicitar-nos d'haver tingut la sort que no tingué la Biblioteca d'Alexandria quan aquesta ciutat l'any 642 va ser conquerida per les hosts musulmanes. Una vegada sotmès a la ciutat, l'emir Amr ibn al-As va consultar el califa Omà i li va preguntar què havia de fer en la biblioteca. La resposta encara és borrona avui en dia.
tot el que conté o està d'acord amb l'Alcorà i per tant és balder, o li és contrari i per tant no cal que sobrevisqui. Destruïu-ho tot. Ves per on encara resultarà que hem tingut sort. Però si substituïm el Corà per economia productiva o especulativa, no és que la situació es pugui repetir, és que s'està repetint de manera no menys radical i més furtiva, val a dir, però també igual d'eficient. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Quetglas. En lliurar les insígnies als nous membres que s'han incorporat a l'Institut al llarg del curs passat i donar-los la benvinguda, voldria també recordar ara públicament quelcom que els presidents de les seccions respectives i jo mateix ja els hem dit personalment. Se'ls va elegir com a membres de l'Institut atenent a tres criteris bàsics: la seva trajectòria científica d'excel·lència, l'amor al país i la voluntat de participar activament en les tasques d'aquesta casa. Els demanarem que s'afegeixin a la vida acadèmica de l'Institut i que l'enriqueixin amb la seva expertesa. Demano als nous membres que s'acostin a sentir el seu nom, que llegeix el secretari general, mentre que el senyor conseller i jo mateix els lliurarem les insígnies. Aquí va, així et sembla. Durant el curs 2016-2017 s'han incorporat 20 nous membres numeraris. Els aniré esmentant depenent de la secció a la qual estan escrits. Començo per la secció històrico-arqueològica. Prego als membres que han sentit el seu nom s'atansin aquí a la tarima. Senyor Rafael Cornudella i Carré. Josep Maria Gregori i Cifré. Josep Maria Nolla i Brufau. Roser Salicru i Lluc. Segueixo amb els membres adscrits a la secció de Ciències Biològiques. Josep Lluís Barona Vilà. Roderic Guigó i Serra. Recull la insígnia en nom seu la senyora Montserrat Coromines Guiu. Joan Vallès Xirau. Senyor Bonaventura Bassegoda Iugues, de la secció de Ciències Biològiques, ha excusat la seva assistència. Seguim ara amb els membres numeraris que s'han incorporat a la secció
de Ciències i Tecnologia. Lluís Cabrera Pérez. Ramon López de Mantaras i Badia. Marta Sanz Soler. Carme Torres i Genís. Ara esmentaré els dos membres numeraris que s'han incorporat a la secció de filològica. August Bové Font. José Enrique Gargallo Gil. Tot seguit esmentaré els membres numeraris que s'han adscrit a la secció de Filosofia i Ciències Socials. Joana Maria Seguí Pons. Andreu Casero Ripollès. Josep Vicent Boira i Maiques. Enoc Albertí Rovira. Albert Carreras de Odriozola. Guillem López Casasnovas. I això és tot. Demanaré ara al conseller Puig que ens dirigeixi la paraula. Davant, conseller, com vulgueu. Moltes gràcies, senyor president, vicepresidents, secretari de l'Institut d'Estudis Catalans Acadèmics, recents nomenats i dels que ja teniu més llarga trajectòria, amics i amigues, molt bona tarda a tothom. Últimament cada dia és molt especial, per tant dic que avui és un dia molt especial poder estar en aquest acte. Tristament comença a ser una tradició, però
el fet de voler mantenir al màxim les agendes de tots plegats ens sembla que és un acte d'autoexigència, no només per les nostres persones, cadascú de nosaltres, sinó també pel país i per la cultura, que en definitiva ens motiva estar posicionats on estem. Evidentment, hi ha coses que s'han d'alterar, però em sembla que és un esforç important per part de tots vostès també el que hagin volgut destinar una estona sent aquest acte. Felicitar a tots els acadèmics acabats entrar a formar part d'aquesta família, que en definitiva configureu tots plegats, perquè de ben segur recordareu llargament aquest moment, que amb tota la senzillesa, però que també amb tota la càrrega emotiva del context, de l'espai i fins i tot del simbolisme que ens envolta en lloc on fem l'acte. No? A mi m'agradaria agrair per descomptat també, a part dels recent nomenats acadèmics, a tots els altres que formeu aquestes 5 seccions i 20 i escaig filials, si no m'equivoco, prop d'una trentena de filials repartits en totes les seus territorials on l'Institut d'Estudis Catalans hi teniu la vostra presència, la vostra tasca, la vostra dedicació. No és que sigui cap aniversari molt important aquest 110 o 111 aniversari, no sé si és important o no. Cap i cua, sí, això també és un símptoma de bona sort. Però sí que sense ànim jo de fer cap mena de panegíric, sí que em sembla important intentar fer memòria o intentar imaginar-nos en quina situació, en quines condicions, veient el passat que tenien al darrere, les persones que fa 110 anys van fer aquest pas de crear l'Institut, no? Estaven en un moment millor que nosaltres? Aquí a la secció d'història podria ràpidament fer un retrat. L'ambició que tenien ja l'hem assolida. El que es podien imaginar aquells acadèmics fa 110 anys és on estem? O estem més endavant o estem més enrere? No seré jo qui jutgi res. Simplement els volia encomanar aquesta reflexió de que al llarg de la història del nostre país hi ha hagut moments molt d'usos per totes bandes i malgrat això la tenacitat, el convenciment i l'estimació a la nostra llengua i a la nostra cultura ha fet que es pogués anar superant pas a pas, dia a dia, el que ens anava posant al davant els esdeveniments, el context on es tocava viure. No? Per tant, moltes dècades ja d'un convenciment que tots tenim ara impregnat de com cultura, llengua i nació ens configuren un paquet indissoluble, que no volem renunciar a cap d'aquestes parts, sobretot perquè seguim sent gent il·lusionada, jo diria. No? Seguim sent una gent il·lusionada, obsessionada, amb la recerca del temps perdut amb altres temes, quan ens segueix motivant molt poder dedicar la nostra energia i la nostra voluntat cap allò que la ciència, en un sentit humanístic, ens atrau i ens captiva. No? Jo crec que ara hem de ser ni moderadament optimistes ni moderadament pessimistes. Hem de ser conscients del moment que estem i de quina mena de societat volem arribar a assolir en el transcurs dels propers 11 anys, deixem posar 11 anys, perquè 111 seria molt llarg ara. Però quin país ens imaginem els nostres nets o els nostres fills que els hi hem de lliurar i amb què l'Institut d'Estudis Catalans hi podem participar i podem col·laborar-hi, no? Jo em sembla que és aquest el repte important avui. Independentment de què es digui, com es digui, quin estatut jurídic, quin estatut, amb tot el respecte, amb totes les opcions i possibilitats, ens imaginem un país millor cultural i lingüísticament parlant d'aquí uns anys, doncs cap aquí hem d'anar. Em sembla que és el camí que ens pertoca fer ara,
I ens pertoca per una qüestió de dignitat i de responsabilitat envers el que com a homes i dones lliures, amb el cap alçat, ens pertoca estar dient. No? Poc després de la Constitució, fa 110 anys, sortia aquella mancomunitat on començava a crear un sistema de lectura públic, les primeres biblioteques, si no m'equivoco, el 1914-1915, que ens ha costat gairebé 100 anys acabar aquest sistema de lectura pública. I malgrat això, seguim tossudament alçats a defensar que la cultura i la llengua, per tant, no només el coneixement, sinó el dret a l'accés al coneixement, era una de les formes imprescindibles del país que ens volem. No? Tenim una llengua ara molt més moderna i una llengua de cultura, una llengua de poble, una llengua de ciutadania. També tenim disfuncions, evidentíssimament, no tots són flors i violes. També tenim dificultats, però tenim un coneixement i un ús del català, malgrat el camí que ens falta recórrer, molt millor que hi havia fa 110 anys. Per tant, hem de ser moderadament optimistes, sabent que si hem arribat fins aquí, evidentment és gràcies a l'esforç de tot i tothom. No fa gaire tenir el privilegi d'estar aquí mateix en aquesta sala amb la xarxa internacional Realiter reunits, treballant sobre tot el tema de les terminologies, pensant en la traducció. Arribarà un dia que el català serà una llengua d'Europa. Això és, algú s'hi pot posar, seguint posant atrevessat. Però al final, vostès saben que l'aigua acaba tornant a la llera del riu. I no pot ser que una llengua, com us deia, moderna, forta i ben preparada, no acabi sent parlada potencialment per 10 milions de persones d'Europa. Algun dia aquesta llengua serà una llengua europea de ple dret. I per tant, tota aquesta feina que s'està fent és de vital importància. No seré jo qui els digui quina feina els encomano ni quina feina han de fer vostès, perquè seria un acusarament per part meva que només demostraria la meva gran ignorància, sinó que sols els demano aquest repte d'imaginar-nos cap on volem anar, com volem arribar i de quina manera volem lliurar a l'Institut d'Estudis Catalans els propers acadèmics, i homes i dones, que s'incorporin d'aquí 10, 15 o 20 anys. Només amb això ens sembla que ja farem, o jo crec que l'Institut farà una importantíssima aportació al país, a la cultura i a la llengua catalana. Moltes gràcies a tots. Gràcies, conseller. Senyores i senyors, amb aquest Parlament del conseller es clou l'acte inaugural i els convido a que m'acompanyin amb aquest meu desig. Visca Catalunya! Visca!